La localitat d'Ondara visqué ahir un dels dies grans de la seva festa en honor de Sant Jaume. Després de les despertades de bon matí, els ondarers passaren tot el dia al carrer, preparant-se per a la gran entrada de Quintaes a la plaça de Baus. És allí, a la joia llevantina, tot un monument i símbol d'Ondara, on es fonen el color i la música amb les ganes de festa. Humor, diversió i moltíssima festa. La localitat d'Ondara visqué ahir un dels dies grans de la seva festa en honor de Sant Jaume. Els ondarencs alçaren de bon matí per a viure una de les parts de la festa que més els agrada, les desfilades de les quintaes pels carrers del municipi. Ja fa molts anys que les quintaes són una part important de la festa d'Ondara i l'entrada de totes elles a la plaça Bous un costum en el dia de Sant Jaume. Ara fem un desfile a cada quintà i després altra volta els casals i la festa. Cada una va per la seva quintà. Algunes d'elles amb quasi 10 anys d'assistència, són tota una tradició. Els noms de les quintaes són un reflex de l'humor i l'alegria amb què els ondarencs commemoren Sant Jaume. En l'any 90 vam muntar les festes majors i era una miqueta un poc un experiment. Entonces no sabíem ben bé què podia passar en unificar les tres festes que tenia el nostre poble. Entonces vam pensar en dir, pues bueno, un mica pa, no? A veure què és el que és d'ahir. I d'ahir el nom. Les quintaes que entren a la plaça acompanyades de les xarangues que porten samarretes d'un mateix color, omplint les graderies de gom a gom, mentre els xiquets i els no tan xiquets disfruten de la solta de Jònex, preludi d'una bona vesprada taurina.